El cas de l'Aquarius, ja sabeu, el vaixell ple de migrants que ha sigut rebutjat per el govern d'Itàlia, pel govern de Malta, que finalment arribarà a València gràcies a la solidaritat dels valencians, arriba demà al Parlament Europeu. El nostre grup, els Verds, Aliança Lliure Europea, ha forçat un debat sobre aquest assumpte en la sessió plenària que s'està desenvolupant aquesta setmana a Estrasburg. La nostra proposta és molt clara. La Unió Europea ha de tindre competències per a resoldre aquestes crisis humanitàries i, a més, ho ha de fer de forma solidària entre tots els seus estats membres. Hem de deixar una cosa molt clara. En aquests moments, la Unió Europea no té cap competència per fer front a qüestions com aquestes. És absolutament vergonyós que, per exemple, el govern d'Itàlia, que en aquests moments està en mans d'euroscèptics, diga que la Unió Europea s'ha d'implicar quan els estats no han cedit cap competència perquè la Unió Europea pugui fer-se càrrec. Nosaltres pensem que hem de reforçar Europa i que hem d'actuar entre tots de forma harmònica i solidària, perquè estem parlant de persones, persones que s'estan jugant la